Et vas posar un pin colorit el dia que va morir en Grand-père per fer-me mal personalment? Sí. I és veritat. La vergüenza se sirve fría. Però de què anem? De què anem? Què és això? Ja t'ho vaig dir! O sigui, jo et dono una carrera i et dono un espai per parlar i tu vas a fer-me mal a mi? Sí, a veure, aquesta cosa l'hem fet Què opineu? tres. Què opineu, noies? Creo que ets anatónita també. Això no és feminista. No, gens feminista. No, aquí No. Consol Espatllat. has de demanar... Pitjant fora del És que la Consol posa la llengua per davant. Catalunya, jo entenc que va per davant de moltes coses, però... La seva filla, que la té allà abandonada. En un hospital Què psiquiàtric. passa? No, noia, a veure, està en un hospital de dia, tampoc és per tant.